Nosaltres demanem una coherència radical des del punt de vista de les polítiques ambientals, demanem una revolució verda, demanem polítiques europees coherents amb aquests objectius, demanem i apostem i defensem i treballarem perquè hi hagi una coherència total i absoluta entre el que diem, que és la defensa del medi ambient, i el que fem a les institucions, i per això demanem, lògicament, tenir la força suficient per poder-ho fer. Perquè no n'hi ha prou amb reclamar una revolució verda, no n'hi ha prou amb reclamar un New Green Deal, no n'hi ha prou amb prioritzar les polítiques ambientals al servei de les persones, sinó que això només es pot fer si tenim també la força suficient per poder-ho fer. I això és el que ens han donat també els verds europeus. Per això, nosaltres, en relació a Garoña, el que sí que hem dit és que, independentment del que digui l'informe tècnic, hi ha una decisió política a prendre. I aquesta decisió política correspon únicament i exclusiva al govern de l'Estat i particularment al senyor Rodríguez Zapatero. L'informe tècnic pot dir moltes coses, però aquí estem parlant d'opcions polítiques i clarament de decidir si volem o no volem seguir depenent de l'energia nuclear o volem canviar de model. I com que el que nosaltres demanem canviar de model és que, malgrat el que digui l'informe tècnic, allò que toca dir políticament i sobretot a nivell governamental, i és el que esperem del senyor Rodríguez Zapatero, és que digui d'una manera molt clara que Garoña serà el primer dels tancaments que hauran de seguir després amb totes les altres centrals nuclears. Això és el que esperem del senyor Rodríguez Zapatero i això és el que demana la societat. És el que li han demanat milers de persones, milers de ciutadans, milers de ciutadanes amb la seva petició clara i nítida a favor del tancament de Garoña.